Bueno, els gegants és tot un procés que comencem amb el disseny, com el cas d'aquests gegants, no? Que estan inspirats en la tornaboda, tant la indumentària com els personatges. Llavors, un cop tenim aquest disseny elaborat, comencem amb l'escultura dels caps, dels bustos. A l'hora de modelar els caps és una part molt important, no? Perquè és el tema de l'escultura, i aquí és allà on els hi dones personalitat, no? En el cas aquest, doncs, per exemple, doncs la cara del gegant, no? Que és un personatge així jove, doncs aquí vas a buscar un personatge, doncs, que tingui gràcia. En el cas de la geganta, per exemple, que el pentinat, ara no, perquè es porta la mitena, però si li traguéssim la mitena, porta un pentinat molt de moda d'actual, que té mig cap rapat, i l'altre mig té la cua que li hem deixat perquè per posar-li la mitena, no? A part, doncs, els complements dels piercings, els complements dels tatuatges, totes aquestes coses, vull dir que li donen un caràcter molt personal. Crec que hem de trobar, o sigui, hem de considerar, quan fem néixer dos gegants a la ciutat, a part de lo bonic que significa, que hi ha darrere artísticament, no? És un procés creatiu, és un procés manual, és un procés de detall, tot el que està fet, la roba, tot és un procés molt important. Nosaltres com a ajuntament, doncs, hem tingut la sort de treballar en un dels estudis que porta molts més anys a Catalunya treballant i fent gegants. I, evidentment, el resultat el podem veure perquè són magnífics. El nombre que tenen, el de Eulàlia, fue una persona muy importante en Viladecans que cedió todo su patrimonio a escuelas y colegios, lo que eran hospitales, y el patrimonio lo cedió para la ciudad de Viladecans y por eso es el nombre de Eulàlia. Edelales es una persona, fue una persona que siempre estuvo vinculada a lo que es cultura, a lo que es tradición. Y bueno, en la Colla de Diablas, pues es una persona que es un cariño inmenso y bueno, por eso es el nombre de Alex. Es más fácil de llevar, los otros llevan capas, llevan unos ropajes más duros, más de estos, y estos son más ligeros en ese sentido. Los gegants que se jubilan tienen que pasar a un museo. Lo suyo es tenerlo en un museo a la vista de toda la gente y demás. El cargo que ocuparán serán los de bueno, para eventos sobre todo, eventos que haga el ayuntamiento. Básicamente será quitarlos de la vida cotidiana, de salir, de ir de una ciudad a otra, en fin, y dejarlos ya un poco más parados.